Emoció. Segons el diccionari, agitació de l'ànim per un estat de pena, de plaer, d'amor, d'indignació, etc, etc, etc. Avui tinc l'honor de presentar un acte on hi haurà emocions. Se transmetran, se viuran. Qualcú de vosaltres, i aprofit per donar les gràcies a tots els que sou aquí, pensarà que això d'emocionar és explorar una mica, fer la llagrimeta i malament vos vull dir que plorar una miqueta de vegades és bo. De la mateixa manera que és bo assistir, i ho dic per jo i ho dic per molts, a un acte on se presenta un llibre. És un llibre on se llegiran uns poemes que són d'un home nascut fora de Mallorca. Però ben al contrari d'altres que són nascuts aquí i reneguen de la seva llengua i la seva cultura, ben al contrari, dic, va saber integrar-se, estimar el que ha estat la seva terra i ha sabut escriure en paraules fermoses, molt fermoses, 2 llibres. I avui és l'acte de presentació d'aquest segon. L'ha escrit en la nostra llengua, que com a bona mare acull a tots els que se'n volen servir d'ella. Aquest acte, que de ben segur vos farà feliços, està recolzat per l'obra cultural balear, com no podria ser d'altra manera tampoc, ja que l'obra cultural balear defensa i defensarà, malgrat les travetes posades pels traïdors a la nostra terra, defensarà, dic, la nostra cultura, les nostres paraules i les nostres tradicions. Vull remarcar també el recolzament de l'àrea de cultura de Muro, que sí hem de dir que defensa també el que és nostre i sap que representa a ser un poble. Un poble, i no tots els pobles poden presumir, sense falsa modèstia, de tenir un grup com el que avui mos delectarà en les poesies d'en Pep Gómez, en Pep Siset. En Pep, ell m'ha dit que no vol ni lloances ni floretes, però dir que és un llibre vell, hermós, des de la portada obra d'en Joan Mariando fins en el darrer mot del llibre, i que els recitaires d'avui són uns excel·lents rapsodes i també poetes, no es tira cap floreta. És dir, ni més ni manco, que la veritat. Bé, jo crec que ja faig nos aquí dalt. Hem vengut a gaudir d'un poemes, assistim a la presentació d'un llibre i només vos diré 2 cosetes més. La nostra llengua sobreviurà com va sobreviure a la dictadura. La nostra cultura seguirà endavant mentre hi hagi gent com la que avui és aquí i els pobles vulguin ser com nosaltres, els que som aquí, i és el nostre poble. I acabaré recordant en els traïdors, no mos fareu callar. Perquè malgrat tot, la vida és fermosa i la nostra llengua forma part de la vida. He dit. Bon vespre, gràcies per venir, perquè assistir a un acte allà on la paraula és la protagonista, avui en dia ja val la pena veure que jo tenia molta de por, perquè venia a sentir poesia, això no sé, en l'estiu, tothom que estava bé de veure la mà, que no ho sé, dubtava, però en Jaume ja em va animar a dir no, ho fas i ja ho veurem. I efectivament, hem tingut la sort que al manco les cadires s'han omplert tot això. Presentar un llibre de poemes, jo he assistit a algunes presentacions de llibres de poemes i solen ser això, és a dir, algú xerra sobre la part literària del llibre i aquestes coses, però ja ho vaig dir a l'editorial, jo faré una balada poètica allà on nosaltres, perquè vaig voler comptar amb amics que m'ajudassin, nosaltres recitarem els poemes i la gent ho sentirà, i si li agrada compraran el llibre i si no, paciència. El llibre és el llibre... Jo fa 20 i pico d'anys que vaig publicar un llibre que es deia La platja dels somnis i era un primer intent d'acostar el que jo escrivia a casa nostra a la gent. Però per diverses raons i circumstàncies vaig decidir el 93 plegar perquè també cantava i fer altres coses. Un poc decepcionat per tot com estava en aquells moments. 20 anys després
m'he decidit que publicar per diverses raons. Primer perquè fa un any i mig va venir en Jaume que nostre em va proposar de participar a una balada poètica. Jo era reticent, perquè això de fer coses en públic ja no tenia moltes ganes, no hi confiava gaire. Va insistir i me va animar i vaig acceptar. Me vaig trobar amb uns companys de recitar fantàstics, i en un ambient agradable, i va venir gent, aleshores vaig pensar, que bé, mira, em van fer una altra i també vaig anar millor, més gent, i ara presentar-me aquesta i també més gent. La qual cosa vol dir que no tot està perdut en aquesta societat tan materialista i superficial. Abans de decidir-me per publicar aquest llibre, vaig tenir una altra proposta que també em va animar molt. I és que el regidor de Cultura em va proposar de posar un textos o un catàleg. Però aquesta proposta venia suggerida per un bon pintor i una gran persona que és en Joan Mariando, al qual li vaig demanar si volia que la portada de la coberta del llibre fos una pintura seva, com així ha estat. És una pintura que té moltíssima de força. Per tant, també li estic agraït a en Joan Mariando que cregués també en el que jo escrivia. D'això va sortir Els colors de l'ànima, que és un altre poemari. No sé si han duit alguns exemplars d'Ajuntament, si algú no el té, també el té aquí. Total, que entre una cosa i l'altra arribàvem i decidim que tirar endavant un projecte que era treure part de la poesia que havia fet durant 20 anys. Que publicava? Tenia 11 o 12 poemaris. Aleshores vaig decidir no fer una selecció. I vaig fer en aquest llibre 5 apartats. Aquests 5 apartats són de temàtica distinta, però que d'alguna manera tenen alguna cosa en comú. Estan cosits per les emocions. És a dir, cada poema que he inclòs en el llibre m'ha provocat a mi alguna emoció. I aquestes emocions s'han convertit en paraules. I ara aquestes paraules pretenen també provocar algunes emocions en el públic. Començaré el recitat d'avui, però no amb un poema del llibre, sinó intentant recordar aquells que varen sortir a la platja dels somnis. I és un poema que es diu Entre la mar i el cel, són un parell de poemes que he juntat i que penso que encara que hagin passat 20 anys, continuen tenint la mateixa vigència. Entre la mar i el cel. Descalç, amb els peus banyats per l'escuma blanca de les ones que moren a la platja. Els meus ulls s'omplen de mar i a l'horitzó esclata un joc. És la llum de tots els blaus. Estim la mar i m'aïlla la mar. Com una mare, la mar bresola l'infant que som quan mir la mar. I amb els ulls oberts em faig utòpic el gest. Mom de mar. I començ a somiar. Mar enllà, al nord, ses cases blanques. Mar enllà, al sud, ses cases blanques. Ja ho veus, som de la mateixa mar. Som illa també. I no tenim ses cases blanques. Som fills de la Mediterrània, cultura vigent i mil·lenària. Illes de la mateixa mar. Sou el far de tots els vianants. Mar enllà, al sud i al nord. A lluny i a prop, ses cases blanques. Entre la mar i el cel, enmig d'un espai obert, se sent el bategar inquiet i constant d'una illa de gest ancestral. 6.000 anys fa que els peus humans trepitjaren per primera vegada les platges de l'illa verda i verge.
els primers pobladors procedents d'altres illes de la mateixa mar. Quantes tribus de navegants han sabut del teu hostalatge. Aventurers i comerciants sabien del color de les teves platges. Illa de romans, illa de musulmans, illa presonera de conquestes constants, vers tu la mirada atenta de tants navegants. L'any 1229, en Jaume I, acompanyat d'un bon estol de naus, emprengué viatge cap a la conquesta de l'illa d'Or. I amb el pas dels segles, l'illa s'ha fet la seva història, la llengua de Ramon Llull i de la mar la llum. Amb els ulls d'un ocell es veu tota l'illa com si fos un cor que bategui inquiet i ple de vida. Som aquí. I des d'aquí miram a l'horitzó i ens obrim al món. Som aquí. I des d'aquí miram a l'horitzó i ens obrim al món. Ja entrant dins el que és el llibre de les emocions, són moltes les coses que ens provoquen emocions, moltíssimes. Les que vivim, les que sentim, les que... Els mitjans de comunicació també ens aporten emocions, que més que de comunicació són de difusió. Aleshores, quan estem mirant la televisió i ens venen notícies, la majoria desagradables, sembla que ja estiguem immunitzats. Qualsevol cosa que vegem ni ens afecta. Jo intent disciplinar-me i que no me passi. No? Vull que m'afecti. El que passa que és molt dur que t'afecti tot el que veus. Una d'aquestes notícies que em va afectar, ara ja fa uns mesos, va ser que a Pakistà, a una regió de Pakistà, una nina que nom Malala va patir un atemptat d'uns talibans, per la senzilla raó que aquesta nina l'únic que feia és posar en el seu blog d'internet que defensava que les nines tinguessin educació, cosa que els talibans no admitien. Aleshores, un dia a l'autobús anaren i em tiren sense cap, em tiren al coll, i allò me va impactar bastant fins on arriba el fanatisme. Per sort, aquesta nina va ser duita a Anglaterra, la van poder salvar, la van curar, però el poema que jo havia escrit l'endemà d'aquesta primera notícia ha quedat talment, i és el que avui recitarem. Això va passar dia 9 d'octubre del 2012. Na Malala recentment va tenir un homenatge, li van fer un homenatge a l'ONU i també li han donat un premi a la Generalitat de Catalunya. Malala. Cruix l'ànima enmig del desert. Quan la nina de mirada clara clama amb la fúria del vent el dret a ser dona de paraula, domini del joc de l'univers, alliberament de tota esclava. Donem-li llum a la nina Malala perquè surti de l'espessa fosca i segueixi amples camins d'Ítaca. Que ara ens calen dones lliures i amb els ulls d'esperança. Plor per tu, Malala, per les ferides que t'han fet, pel preu del teu coratge, pel món que no han sabut fer. Em cruix l'ànima, Malala, quan he vist el teu cos ferit, car si tu estens les ales d'un vol sense tornada i trist, el planeta serà més orfe encara i un llençol de color malaltís
que obrirà les portes d'una vella escola. Torna, Malala, torna. I agafa en les dues mans la torxa que il·lumina el camí de la saviesa. Torna, Malala, torna. I desplega el ventall de les transparències perquè hi puguin veure clar els nins i les nines que ara escriuen el teu nom i t'esperen amb un sospir a les pupil·les. Torna, Malala,